comença tota. Quins pebrots! Déu ens do... Un tall de pernil! Dites. Un dels pilars de la nostra cuina, el sofregit. Parlem del tomàquet. Hi ha qui en vol crua, esclafada per mort de la coentor. Hi ha qui en menja envinagrada, i així em troba, diu, millor. A veure, diguem-ho. Plat de macarrons. És molt simple. Cuina, la picada. Ametlles, avellanes i pinyons agermanen eclosions i amb grans d'all, sal i julivert, tot percutit al morter, obtindràs ben copejada la deliciosa picada. Va callar i no va dir res. Ja va Rosselló, mira, sisplau. Pablo es mereix un aplaudiment. Posa't aquí. Mostra d'això és la seva oda al bacallà, oda clàssica de Santiago Rossinyol. Molt bé, doncs, a tu especialment a tu. Et volem dedicar un poema d'en Josep Pedrals que ens parla de la truita casolana. Les altres esperaran pacients la tanda, però avui has estat la primera. Gamba! Fins aquí, bones persones, Recital i explicacions, dels plaers damunt la taula, tot fent servir la paraula. com les bales dels canons, Només us volem agrair, que ens hagueu volgut oir, som només aquests dos mansos que mitjançant els romanços i sense cap hipocresia, us han volgut apropar la gastropoesia. Gràcies i